El grup parlamentari socialista té la paraula la senyora Moreta. Moltes gràcies, presidenta. Síndic, aquest informe del síndic de Greuges s'ha elaborat abans de conèixer els recursos que el govern de Mariano Rajoy ha interposat sobre diverses mesures aprovades pel Parlament de Catalunya relacionades amb el dret a l'habitatge, els subministraments bàsics a les persones. Els recursos que planteja el govern de Mariano Rajoy mostren una gran insensibilitat social en un moment d'augment de les desigualtats socials i s'alineen amb els interessos de les entitats financeres i les companyies de subministraments energètics bàsics. Però també cal recordar que la Generalitat de Catalunya disposa de competències exclusives en matèria d'habitatge, de protecció de consumidors i usuaris i d'assistència a les persones. No ho hem d'oblidar. El govern de Mas i ara el de Puigdemont tampoc és que hagin mostrat gran celeritat a l'hora de protegir les famílies amb greus problemes des del punt de vista de desplegament de les lleis vigents o de compromisos pressupostaris. Estem davant d'una situació d'exclusió residencial que condemna masses, persones i famílies a l'exclusió i a la marginació social i econòmica. Una situació de risc que afecta el 10% de famílies de Catalunya. Cal donar resposta als problemes plantejats, donant solucions a les persones que es troben en situació de desnonament per impagament d'hipoteques o de lloguers, garantint el dret a l'habitatge i evitant que la ciutadania es vegi abocada al sobreendeutament. Hem de demanar al govern de la Generalitat de Catalunya que faci públiques les dades agregades a totes les famílies que avui estan en llista d'espera en les meses d'emergència social, perquè encara no les sabem. Que s'apliqui de totes les mesures que estableix la Llei 24/2015 de mesures urgents per afrontar l'emergència en l'àmbit d'habitatge i la pobresa energètica que no han estat recorregudes davant del Tribunal Constitucional. Fer una actuació decidida per l'obtenció a través de la cessió obligatòria de 3.000 habitatges dels que han estat inscrits per grans tenidors d'habitatge i que s'han declarat en bon estat per destinar-los al lloguer social donada la situació d'emergència social. En paral·lel, es pot iniciar els tràmits per poder expropiar, passats 6 mesos, l'ús de fruit de 10 anys d'almenys 3.000 dels 15.000 habitatges buits que els bancs han declarat i que tenen en mal estat, segons contempla també el decret de la Llei 1/2015 del 24 de març. D'altra banda, i respecte als pisos de propietat d'entitats bancàries que han declarat que tenen ocupats 15.000, plantejar la cessió obligatòria a la Generalitat, a fi de regularitzar la situació i a fi de gestionar des del govern els processos de regularització de forma de lloguer social. Continuar també donant suport a les famílies amb risc d'exclusió social residencial amb els programes socials d'habitatge que es gestiona l'Agència d'Habitatge de Catalunya, habilitant les partides pressupostàries necessàries en el pressupost d'aquest any 2016 per fer front a les necessitats de com a mínim de 10.000 llars. I ara que estem en preprocés de debat de pressupostos del 2016, incloure una part de mesures per impulsar un programa de rehabilitació que prioritzi l'accessibilitat i l'eficiència energètica d'edificis i habitatges i que cobreixi les necessitats d'actuació sobre 30.000 habitatges, amb el doble objectiu de lluitar contra el canvi climàtic i generar llocs de treball. Establir mitjançant el decret, vist el govern no aconsegueix establir convenis, les mesures reglamentàries que estableix la Llei 24/2015 i que fan referència a l'obligatorietat de les subministradores de serveis bàsics i energia i aigua de sol·licitar un informe als serveis municipals abans d'efectuar un tall de subministrament i d'informar dels drets relatius a la pobresa energètica en els casos de manca de pagament del servei. També és bo recordar que si el govern del president Mas, amb el suport del PP, no hagués derogat part de la llei del dret a l'habitatge, aprovada durant el mandat del president Montilla, hi haurien instruments legals per poder evitar molts dels problemes habitacionals que la crisi financera i econòmica ha creat a moltes persones i famílies de Catalunya. De fet, en aquests moments, molts ajuntaments han aplicat part d'aquella llei, la que es van descuidar de derogar CiU i PP, per imposar multes coercitives a les entitats bancàries si feia més de 2 anys que no tenien l'habitatge buit.
Finalment, posar damunt de la taula una realitat que cal superar. Mentre a Europa la mitjana d'habitatges destinats a lloguer social està entre el 13 i el 15%, aquí, amb prou feines, arribem a l'1%. Això vol dir que això vol dir que per nosaltres, que en paral·lel cal recuperar que el Parlament ja ha legislat, ara suspès pels recursos del PP davant del Constitucional, i cal fer una veritable política d'habitatge, de producció d'habitatge públic per destinar-lo al lloguer social i acostar-nos progressivament a les mitjanes europees. En quant a l'altre informe de l'índex de referència del préstec hipotecari, a l'estat espanyol l'índex de referència pels interessos del préstec hipotecari sempre ha estat, la major part dels casos, amb l'Euríbor. Tot i això, existeixen una bona quantitat de clients afectats per l'anomenat índex de referència del préstec hipotecari, que es calcula que més d'1 milió d'hipoteques en el conjunt de l'Estat, una tercera part, corresponen a Catalunya. Algunes entitats financeres van oferir als seus clients l'anomenat índex de referència de préstec hipotecari. Se'ls va convèncer que es tractava de la millor opció amb arguments ficticis, com ara que donava major seguretat que l'Euríbor, i era més estable, ja que no estava subjecte a tantes fluctuacions, tot i situant-se a nivells superiors a aquells. Aquesta afirmació és falsa, ja que l'IRPH, en qualsevol de les seves modalitats, ha estat sempre per sobre de l'Euríbor. Simplement oferien l'IRPH com a única alternativa de finançament. Des de l'any 2009, la Unió Europea va ordenar la desaparició definitiva dels índexs d'IRPH per la necessitat d'adaptar-los a una major integració dels mercats i incrementar les alternatives d'elecció del tipus ajustant-les al cost real. Però per aquí, per una actuació unilateral del sistema financer que no ha trobat una resposta adequada del Ministeri d'Economia del Govern central, ha suposat que milers de persones continuïn vinculades a l'IRPH d'una forma o una altra, amb les conseqüències econòmiques devastadores. Podem estar parlant, segons diversos estudis, de més de 2 milions d'euros a l'any que s'emporten les entitats financeres amb un índex que elles mateixes poden manipular. Segons les darreres estimacions, el 13% dels clients de l'estat espanyol estan afectats per aquest tipus de contracte, la qual cosa significa xifres astronòmiques de beneficis per les entitats financeres i un munt de pèrdues pels clients. En casos molt aïllats, s'han aconseguit acords amb els clients preferencials. Un client habitual no ha tingut aquesta opció. En tot cas, qualsevol acord de canvi a Euríbor extrajudicialment comporta la contractació de vinculacions bancàries a preu excessiu i l'assoliment de despeses notarials per part dels clients. Si les entitats tinguessin voluntat en el canvi, es duria a terme de manera general per tots els afectats. Per què s'ha de canviar aquest índex? Doncs simplement perquè l'IRPH és un índex manipulable per les entitats financeres i pateix d'una manca de transparència. Tot i que el govern espanyol és qui concentra bona part de les competències per resoldre aquesta problemàtica, la Constitució espanyola fixa a través de l'article 149.1.11 que l'Estat té competència exclusiva en el sistema monetari, divises, canvi, convertibilitat, bases de l'ordenació de crèdit, banca i assegurances. Existeix un marge de maniobra en allò que la referència de la protecció del consumidor, a l'article 123 de l'Estatut d'Autonomia, determina que la Generalitat té competència exclusiva en matèria de consum, per tal que el Departament d'Empresa i Coneixement, concretament l'Agència Catalana de Consum, dugui una política activa en aquesta matèria, empreant-se en la protecció del consumidor clarament afectat per abusos de l'entitat. El Parlament, i acabo, el Parlament de Catalunya ja ha instat el Govern de la Generalitat a negociar amb les entitats financeres que operen al nostre país per tal que ofereixin a tots els clients afectats per l'IRPH unes condicions mínimes consistent en l'Euríbor, amb un punt de diferencial com a màxim que ha de ser totalment negociable entre les parts, tot indicant que les entitats que aquest canvi d'índex s'ha de fer en un annex al contracte de préstec sense necessitat de fer cap altra modificació del mateix. I, per tant, les recomanacions dels síndics són totalment encertades. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara